Un grupo de estudiantes universitarios vol ayudar a dinamizar Caudiel, a l'Alt Palància. Es tracta d'un projecte per a frenar el despoblament a través del turisme. Avui han presentat a l'Ajuntament un grapat de propostes per a afavorir un turisme sostenible que permeta créixer este xicotet municipi. A Caudiel s'han proposat revitalitzar el poble, per això avui s'ha presentat un projecte per promoure el turisme i acabar amb el despoblament. Este grup d'estudiants de turisme ha analitzat durant mesos el poble de Caudiel. A poc a poc, a lo millor, en projectes turístics es pot traure molt de partit a este poble. És molt bonic, la gent és molt simpàtica. Tenen ganes de vida, de que vinga gent jove i de dinamitzar una miqueta el poble. I avui han presentat diverses propostes per aprofitar tots els recursos que tenen. Crear una experiència gastronòmica, també en relació amb les costumbres, les tradicions, els paisatges. L'oli, les cireres, la gastronomia popular que tenen ací. Un pack dinàmic per a posar en valor la Via Verde amb una ruta cicloturista. Un projecte que ha portat idees renovades per a posar en valor la natura, la gastronomia o l'encant dels seus carrers. Han ofrecido un montón de ideas nuevas que pueden suponer una idea de negocio o algo cultural que podamos poner en marcha y la verdad es que el proyecto es precioso. Volen aprofitar que amb la pandèmia ha augmentat l'interès en la zona. El tema de la pandèmia, que s'han empadronat aquí pràcticament 60 persones en este any, o sea que nos parece muy interesante, y todo lo que se está encaminando, todo lo que está haciendo, se está pensando más que en el turismo, en el despoblament, cara, que no exista ese despoblament. Amb poc més de 600 habitants, este poble vol continuar creixent.